Aquest dijous han començat a desmantellar el magatzem intel·ligent que Sati tenia a les seves instal·lacions de la Garriga. A mig matí, l'empresa encarregada de fer el desva... els de... desballestament ha començat a retirar les planxes que cobrien l'edifici, fet que ha deixat al descobert la seva estructura. Aquestes instal·lacions van ser construïdes el 1996 i en aquell moment eren de les més importants del sector. Ara les tones de ferro es vendran per pagar els deutes que encara s'arrosseguen amb proveïdors i treballadors. La instal·lació va costar l'equivalent a 3 milions d'euros actuals.